Benvolguda mainada. Poseu-vos còmodes, que us vull explicar una cosa. Des de Som Mainada us volen proposar un repte molt gran i esperen que els pugueu ajudar. Què volen fer? Doncs recuperar la festa de Tots Sants, ni més ni menys. I què és Tots Sants, us preguntareu? Anar al cementiri a posar flors? La castanyada? Us disfresseu per Tots Sants o això no es fa aquí? I les carbasses que hi pinten? I els panellets? Quin embolic, oi? Doncs per recuperar Tots Sants, abans caldrà aclarir què és Tots Sants. I és que Tots Sants és una festa que consta de 3 parts. La vigília, que és el dia 31 d'octubre, la diada de Tots Sants, que és l'1 de novembre, i per últim, el dia dels morts, el 2 de novembre. I què es fa en cada data? La vigília es celebra menjant castanyes, panellets, moniatos i altres productes de tardor amb amics i familiars. D'això en diuen la castanyada. Ho teniu clar, oi? Bé, l'endemà, el dia 1, aneu als cementiris i porteu flors als vostres difunts. I en alguns casos algú encara hi deixa algun panellet. Perquè aquest era el significat d'aquesta menja, una ofrena. Un detall per dir-los que us heu recordat d'ells. Per últim, el dia 2 és potser el més màgic de tots. I és que és el dia en què el món dels morts i el món dels vius es troben. I els fantasmes dels avantpassats us venim a visitar a casa. Quina por, oi? Però no us preocupeu, que si ens heu deixat una ofrena, si us n'heu recordat, no us passarà res. Però si no ho heu fet, us farem xisclar! I aleshores tot això del Halloween, què hi pinta aquí? Doncs malauradament, massa que hi pinta. Molts en volen culpar la globalització, el capitalisme, però la veritat és que part de la culpa ha estat també vostra, perquè des de fa anys heu buidat de significat aquesta festa i heu centrat tota la importància en l'àpat de la castanyada i en la figura de la pobra castanyera. Si fins i tot corren dibuixos d'ella enfrontant-se a carbasses i fantasmes. Malament. Doncs bé, el buit que heu deixat l'ha omplert aquesta festa. Però sabeu què significa Halloween? All Hallows Evening. O sigui, la vigília de Tots Sants. Vaja, vaja, vaja. I encara us contaré més coses. Sabeu les carbasses? Doncs la majoria de pobles de Catalunya també es buidaven i s'hi col·locava una espelma dintre. Es deixaven a les entrades de les cases per atraure els esperits dels avantpassats perquè trobessin la llar el dia de difunts. D'això se'n deia fer la por. I sabeu què feien també al vostre poble els vostres besavis quan eren canalla? Trucaven a les portes proposant un tracte. Pregar per les ànimes de la casa a canvi d'un premi. Us sona això, oi? Caram, que n'hem oblidat de coses. Doncs això no pot ser. Fa anys vau començar a guarnir avets per Nadal a dins les cases, quan això mai no s'havia fet. Però al Nadal no li vau començar pas a dir Christmas. Doncs ara, si us voleu disfressar per Tots Sants de monstres i bruixes, no cal que li digueu Halloween. En resum, que tots plegats deixeu estar el Halloween i digueu amb orgull que celebreu Tots Sants. I ompliu les cases i els carrers de carbasses que facin por. Disfresseu-vos si voleu, perquè són dies de foscor i de transformar la por en una cosa divertida. Així doncs ens adrecem a llars, escoles i instituts per tocar-vos el crostó. Feu el favor d'explicar bé aquesta festa. Està molt bé la castanyera i el marrameu, però feu el favor de parlar a la canalla de la mort. Animeu a la mainada a honorar els seus difunts amb panellets i carbasses. Si no, la nit de l'1 al 2 de novembre, vindrem a casa i els farem xisclar. En representació del Sindicat d'Ànimes Perdudes, Fantasmes i Esperits, us desitgem una bona diada de Tots Sants.